Hola, bon dia, bona hora. Avui us vull parlar de cinema i de Terrassa. El cinema neix a finals del segle XIX, amb personatges tan importants i il·lustres com els germans Lumière o Georges Méliès. El cinema era una cosa que es podia veure a les fires. Hi havia unes barraques que feien aquestes projeccions cinematogràfiques. Això ràpidament va agafar tanta rellevància, tanta importància, que es van incloure en programes de teatres, en aquest cas també de teatres de Terrassa. Sabem que la primera projecció cinematogràfica de Terrassa és del 17 d'abril de 1897 i es va projectar en el Teatre El Retiro. Aquest teatre, que després va anar canviant de nom, estava ubicat al carrer Pantà, on ara estaria el pati de la Societat Coral Els Amics, doncs allà. També sabem que el 1903 va venir un propietari del Cine Clavé de Barcelona amb una màquina nova, un projector cinematogràfic molt especial que es deia Lentiplástico Cromolí Serpentigraph, que va estar en funcionament durant 6 mesos en aquest teatre. Aquest teatre després se'l van enderrocar. També sabem que a Terrassa, entre 1916 i 1929, es van construir uns quants teatres bastant importants, com el Doré, l'Alegria i el Catalunya. Tots els cinemes tenien un personatge molt especial, que era el xerraire. Pensem que el primer cinema era el cinema mut. Ningú parlava. Com a molt sortien aquests rètols amb diferents escrits que explicaven o t'ajudaven a entendre una mica què estava passant a la història. Doncs bé, el xerraire ho explicava. Explicava què estava passant a la pel·lícula. Ningú li feia xxxt, no. Ell xerrava. Cada teatre tenia el seu xerraire. Teníem, per exemple, el Papito, en el Teatre Cinema Internacional. Teníem el Mallfré, en el Teatre Alegria. Teníem el Sagorrí. I cadascú tenia aquesta funció, explicar la pel·lícula. Amb el temps també van anar venint altres cinemes importants a la ciutat, com va ser aquest Catalunya, dissenyat per Melchor Vinyals. Després també teníem el Cinema Alegria, que aquest el va fer Lluís Moncunill i Parellada, i aquest era un edifici molt especial que estava al carrer de la Rasa, que a part de ser un cinema, també era teatre, es feien mítings, es feia ball i fins i tot va arribar a ser una presó de desertors. Veieu que a Terrassa hem tingut molta importància i molta rellevància. Van haver-hi molts més cinemes. Es va construir en el 35 al Rambla, que actualment és on està el Zara, allà a la Rambla de Gara. També va haver-hi per al Principal, als Arts Lucis, al Teatre Recreo, infinitat de cinemes i teatres que malauradament no han arribat fins als nostres dies. A vegades han arribat gràcies a que han pogut aprofitar l'edifici per fer d'altres coses. Tota aquesta informació l'he pogut recopilar gràcies a un blog que hi havia, Peter, de les Biblioteques de Terrassa, que amb motiu d'una exposició que va haver-hi en el 2017, precisament una exposició que parlava del cinema a la ciutat de Terrassa, doncs van poder explicar això i moltes cosetes més. Espero que us hagi resultat interessant. He sigut una mica xerraire i res, fins a la propera. Adeu!